bon plantejament, aquesta mena de format, diguem-ne, de poder escoltar-vos, de poder parlar, de poder explicar-vos que estem, malgrat totes les dificultats, moltes que us haig d'explicar, no? O que us han d'explicar, estem dempeus, tenim ganes de culminar aquest procés, tenim ganes de servir aquest poble, de servir aquesta ciutat, de servir Catalunya, de guanyar la causa de la llibertat. Ara el problema que tenim és que com a país, i avui he anat a la Universitat de Barcelona, i per temes de feina hi parlàvem amb el rector, i parlàvem amb l'equip de govern de la Universitat de Barcelona, i coincidíem en una cosa que ara ens mirem al mirall com a país i no ens agradem. No ens agradem, entre altres coses, perquè estem sotmesos a una pressió brutal que fa que el mirall estigui mig trencat. Però, a més, quan la unitat de la causa que nosaltres defensem s'esquerda, perquè hi ha algú que li convé que s'esquerdi, aquí no hi ha una responsabilitat igual per part de tothom, el mirall està entelat. I això té un impacte directe amb l'autoestima. I sense autoestima col·lectiva no es poden fer les coses, no es pot anar endavant. En aquests moments és més important que mai l'existència d'un partit com Junts per Catalunya. No ens pensàvem que acabaria passant, però en aquests moments, malauradament, acabem sent l'últim referent clar, nítid, des de l'àmbit polític del que va representar l'1 d'octubre, de la força de l'1 d'octubre. Dic malauradament, perquè després del que vam ser capaços de fer, el lògic és que aquella unitat que ens va permetre fer l'1 d'octubre l'haguéssim mantingut a ultrança. I no és així. I això ens ha afeblit extraordinàriament. Parlem molt de la taula de diàleg, molt. Però com voleu que dialoguin amb algú que té una aparença absolutament dòcil? Tu estàs en condicions de negociar si l'altra part és forta perquè t'aboqui a negociar. Però si tu estàs trencat, evidentment no hi ha aquest recorregut. Però us vull donar un missatge d'optimisme i esperança. I ho comentàvem en una de les converses que hem tingut aquí. Jo he tingut el privilegi de, des del Parlament, poder haver vist... Avui estic com espès, És emprenyador, quan estàs espès i no et surten les paraules. De primera línia, alguns moments que han estat molt transcendents. I la unitat era molt complicada. El 9 de novembre hi vam arribar trencats, barallats. I tanmateix el 9 de novembre va ser una victòria rotunda. Recordeu que després del 9 de novembre hi havien d'haver hagut unes eleccions plebiscitàries immediatament que ens donessin la força per culminar aquell primer mandat democràtic. Vam trigar pràcticament un any, però finalment hi va haver Junts pel Sí. Junts pel Sí potser és l'expressió més nítida que això anava de veritat. Amb totes les conseqüències de veritat. Junts pel Sí. Junts pel Sí el vam haver de treure amb forceps. Però molt és molt, no us ho podeu ni imaginar, va ser molt complicat. Però Junts pel Sí, mireu, a Terrassa, Junts pel Sí va guanyar les eleccions. Aquelles eleccions del 29 de setembre, a Terrassa, una formació explícitament independentista va guanyar aquelles eleccions. Ens havien dit que era impossible. Quantes vegades ens ho havien dit que a Terrassa no és que no poguessin guanyar els independentistes, és que els nacionalistes, els sobiranistes no guanyarien mai. Amb un plantejament estrictament independentista guanyem. I Matadepera, com a concepte. Deixeu parlar de Matadepera. A Matadepera, amb un 90% de participació, Junts pel Sí va treure el 72% dels vots i la CUP el 10%. I a Matadepera diguem-ne, és un municipi de renda alta perquè hi ha gent que paga nòmines. Per tant, que arrisca. L'independentisme va ser capaç de seduir les classes populars d'aquest país, però també les classes mitjanes,
d'aquest país d'una manera molt important. 9 de novembre no hi arribem junts, però forcem la unitat i guanyem. Junts pel Sí hi arribem barallats, però forcem la unitat i guanyem. I l'1 d'octubre també hi arribem barallats, com sempre. Recordeu com es fa l'1 d'octubre? Quan votem els pressupostos i la CUP impedeixen que s'aprovin els pressupostos i per tant trenca la majoria independentista. I apareix el president Puigdemont, fa una moció de confiança i posa sobre la taula referèndum o referèndum. I no estava previst ja l'1 d'octubre, que és la victòria més esclatant que ha tingut l'independentisme. Per tant, encara que hi hagi aquest mirall entelat perquè no hi hagi la unitat que requerim, si hi ha un partit que lidera, que és fort, que és solvent, que té les idees clares, el partit del president Puigdemont, el partit de la presidenta Laura Borràs, el partit del secretari general Jordi Turull, que tenen les idees clares,